repassava el guió quan arriben Don Pedro i Claudio, agafats del braç, parlant amb molta gravetat. Jo m'he amagat darrere el decorat i he sentit que Don Pedro festejaria Ero per compte propi i que després la cediria a Claudio. Au, vinga, anem-hi. Això pot servir d'aliment al meu disgust. Aquest jove pervingut s'aprofita de la glòria de la meva caiguda. Si li puc posar uns quants bastons a les rodes, em sentiré la mar de feliç. Puc estar segur que m'ajudaràs? Fins a la mort, senyor. Un moment. Va! Seqüència 4... Espera! Ui, nois, us ha de dir tot, Les presses no ho suporto. Colla de maters. Ara estic a punt. Seqüència 4, presa 13. Ui, sisplau! 12 més 1.